La reunió informal de ministres de defensa de la Unió Europea durant dos dies en el qual Palma ha estat blindada han tingut temps de preparar la trobada oficial del mes d'abril a Luxemburg. Satisfacció en el rostre de Carme Chacón. Assegura que la reunió informal dels ministres de defensa de la Unió Europea ha estat un èxit, ja que s'han aprovat moltes de les propostes que hi havia damunt la taula. Ara s'hauran de traslladar a l'alta representant per a la política exterior i de seguretat, Catherine Ashton, la gran absent de la cita. Els 27 han acordat, entre d'altres, intensificar la lluita contra la pirateria marítima, crear una força conjunta de reacció ràpida per actuar en catàstrofes humanitàries i reforçar el paper institucional d'aquestes trobades. Un acuerdo que hoy hemos conseguido con los 27 para controlar más y mejor los puertos y las bases desde las que operan los piratas, neutralizar a los buques nodriza que se dirigen a alta mar y formando las fuerzas de seguridad somalíes para que las autoridades del país puedan actuar contra estas organizaciones criminales. Per primera vegada en una reunió d'aquestes característiques hi ha estat present el secretari general de l'OTAN, Anders Fogh Rasmussen, que ha remarcat la necessitat de coordinar-se millor per no duplicar esforços en aquells països on hi ha tropes europees i de l'OTAN. And as far as security is concerned, I find it a bit absurd that the EU and NATO operate in the same theaters, but have not been able to conclude security agreements so that we can assist each other as far as security is concerned. La resposta ciutadana a la presència dels ministres de defensa a Palma va ser una manifestació pacífica. Ahir vespre, més de 500 persones van recórrer els carrers de ciutat per criticar la manca d'informació dels conflictes bèl·lics en què es participa i l'elevada despesa militar en comparació amb la inversió social.